Bueno, si us pareix anem a començar. En primer lloc, i abans d'iniciar, jo volia proposar a tota la corporació trasladar la condolència en nom de l'Ajuntament de Vilamarxant, de la Corporació Municipal i del poble de Vilamarxant a les famílies de les víctimes mortals i dels ferits en l'accident de tren de Santiago. Enviar un telegrama a l'alcalde de Santiago de Compostela, Ángel Currás, i al president de la Junta, Alberto Núñez Feijóo, transmitint aquestes condolències al poble gallec, i s'ha decretat a nivell nacional, però posar de manifest, decretar 3 dies de dol, i per tant traslladaríem els actes de la Setmana Cultural a la primera setmana d'agost. Este fin de setmana n'hi ha dansar, me penso que era, i cine, no? Entonces, això ho traslladaríem. Han parlat ja en les entitats que tenien que fer, per veure si no tenien ningú problema en traslladar-ho a efectes d'agenda, i pareix ser que no. Entonces, la proposta seria, en aquest sentit, traslladar-ho per el primer cap de setmana d'agost, i en principi no n'hi ha cap problema. Si vos pareix, ho incluiríem com a despatx extraordinari, votaríem com a moció d'urgència i prendríem aquests acords que acabo de dir-vos. Jesús, vols fer algun comentari? Sí? És un accident, una desgràcia, que se produeix un fet així, no sabem encara els motius, i això ja veurà, però una desgràcia que 80 i a banda els que hi ha ferits greus, que no són prou també. És una qüestió per a solidaritzar-se i les famílies que estan patint. Segurament molts són de Galícia, però també crec que hi haurà moltes víctimes. N'hi ha dos valencians morts i un desaparegut, de moment. A banda, no sabem, pense que no, crítics no n'hi ha ningú valencià, però espanyols, en definitiva, persones. Perquè si que el dia que era la vespre de la festa allí, suposo que hi hauria molta gent que estaria viatjant cap allà. Efectivament. Juan. Pues lo mismo, solidarizarnos, estamos de acuerdo con la propuesta y nada. Lo único mencionar, pues que intentar desde, la población lo pide en general, ¿no? Pero que se tomen todas las medidas para que una cosa de estas no vuelva a repetirse. Para eso pues habrá que saber investigar a fondo las causas y demás. Pero desde Compromís la máxima solidaridad con las familias y con el pueblo gallego y todo el pueblo de España en general. Entonces, entenc, per lo dit per els dos portaveus, que aprovaríem la moció com a urgent i traslladaríem el que estic comentant, un missatge de suport i de carinyo, desitjant la pronta recuperació dels ferits, el luto oficial durant estos dies i anul·lar per a este cap de setmana i traslladar-ho per a el primer cap de setmana, traslladar la condolència a les famílies de les víctimes mortals i als ferits, i un missatge d'ànim als ferits, i enviar un telegrama a l'alcalde de Santiago, en este cas, i al president de la Junta de Galícia en nom de l'Ajuntament de Vilamarxant i del poble de Vilamarxant, mostrant la nostra solidaritat en el poble gallec. Vale? Perfecte, molt bé. Després d'això passem a l'ordre del dia, que el primer punt és... Secretari, llegis tu o llegis jo? El primer punto del orden del día, decimos aprobación del dictamen, lo que decimos es dar cuenta en realidad del dictamen. Primero es aprobación del dictamen de la Comisión Informativa. Aprobación del dictamen de la Comisión Informativa del 23 de julio de 2013 sobre aprobación definitiva de la modificación de ordenanzas de normas subsidiarias de ordenación urbana consistente en introducir un nuevo artículo 57 bis sobre zona de vivienda unifamiliar del ensanche oeste. És l'aprovació definitiva d'una aprovació provisional que duguem així. Torn d'intervenció. A veure. Un momentet. A veure. Jesús, quan vulguis. Intervé primer... Sí, perdó, disculpa, té raó.
té raó, efectivament. Perdona. A veure, casos nou. Reset. Reset. Vale, Juan, com vulguis. Bien. Bueno, desde Compromís, antes de entrar en el tema en concreto de la propuesta, insistimos lo que dijimos en el pleno anterior, que era conveniente una breve descripción de la propuesta a debatir y a votar, más que nada porque tenga información el público asistente y ya que estamos usando las nuevas tecnologías, el pleno se cuelga en la página web y por tanto hay mucha más gente que puede ver el pleno. Sería muy constructivo y creo que ayudaría a la participación el hecho de que en cada uno de estos puntos por parte del equipo de gobierno se hiciera esa breve descripción. Ya sé que no es voluntad del equipo de gobierno, por lo menos el último pleno no se hizo así, pero consideramos que es conveniente. Bien, en este caso en concreto, pues se trata, parece ser de una modificación de las normas subsidiarias puntual, que en su día, en el año 89, cuando se redactaron, pues parece que hubo un vacío en una zona del pueblo que no quedó perfectamente regulada, las condiciones de edificabilidad y otros parámetros, ¿no?, que deben de estar regulados para que los propietarios de los terrenos puedan saber a qué atenerse a la hora de hacer una construcción en su parcela. Por tanto, pues bueno, no es más que un trámite para que, bueno, no quede ese vacío. Ya digo que fruto de un error del año 89 cuando se hicieron las normas subsidiarias. Y bien, en principio nada más. Gracias. Molt bé. Espera un moment, Jesús. Ara, perfecte. És que això... Vale, com vulguis. Bé, es tracta d'una aprovació definitiva d'una qüestió que ja vam aprovar en una anterior sessió plenària. Pues res, recordar que és un acord en el que es modificaven o es milloraven els paràmetres urbanístics que se definien per a un àmbit molt concret en la zona al costat del poliesportiu. Es milloraven els paràmetres que en el seu dia en les normes subsidiàries s'establiren per a lo que era urbanitzar aquella zona, els criteris urbanístics d'aquella zona. Per tant, com ja votarem a favor en el seu moment, doncs, continuarem mantenint aquesta posició. Molt bé. Espera't a veure si aconseguís que això... Vale? Sí, vale. Pues en realitat el que es fa és, com heu dit, l'aprovació definitiva, això ha estat exposat al públic, com tot s'ha publicat, no hi ha cap al·legació i s'aprova, i el que se tracta és una manzana que no està ordenant la construcció, no les condicions de construcció, perquè, com heu dit, en les normes subsidiàries se queda sense reflejar com se pot construir aquesta manzana, atenent a les condicions que n'hi ha les manzanes del redor, que estan en el mateix àmbit. Simplement és ordenar com se pot construir en aquesta manzana concretament, que és la que queda en aquest buit. Molt bé. Per tant, la votació, Juan, a favor, unanimitat. El segon punt de l'ordre del dia. Aprobación del dictamen de la Comisión Informativa de 23 de julio del 2013 sobre dación de cuenta de gestión recaudatoria del año 2012. Es lo que habíamos dicho antes, que en realidad más que una aprobación es una dación de cuenta. Estamos dando cuenta. Siguiente punto del orden del día, el tercero. El siguiente punto del orden del día, exactamente igual, dice aprobación, es dación de cuenta de la liquidación del presupuesto del 2012. El cuarto igual. El cuarto punto es también dación de cuenta de la información trimestral primer trimestre de 2013 sobre cumplimiento de la Ley 15 de 2010 de morosidad. Y el quinto sí que es una aprobación del dictamen de la Comisión Informativa de 23 de julio del 2013 sobre modificación de créditos 10-2013, suplemento de crédito. Vale. Si és una aprovació de dictamen no dona lloc a intervencions. És que és un error. L'aprovació del dictamen és un error. En realitat és donar compte. Este sí que és aprovació del dictamen de la Comissió de Comptes, l'altre és un error. S'ha plantejat de transcripció de lo que és la convocatòria. En realitat és una dació de comptes, el que passa que
pues bueno, pues la persona que redacta es va equivocar. Entonces, estem el punt número 5, aprovació del dictamen de comissió informativa sobre una modificació de crèdits, la 10-2013 concretament. Per el turno a favor, el portavoz de Compromís. Bueno, no sé si era a favor o en contra. Bueno, a favor, en contra o como sea. Sí. Bien. Primer turno, en cualquier caso. Bien, yo insisto en lo que he comentado en el punto anterior. Los tres que se ha dado cuenta ahora mismo, pues en realidad al Pleno no se ha dado cuenta de nada en concreto. Sí, se nos ha informado a los portavoces, hemos tenido la información, pero de cara al público, pues yo creo que no estaría de más el hacer una breve descripción de cada uno de esos 3 puntos, tal y como cuál es la situación, ¿no? En realidad, uno de ellos era cuánto se ha recaudado este año respecto a lo previsto y otros aspectos. Estamos hablando de la modificación de la modificación de créditos 2010. Bien. Respecto a lo demás, luego se emitirán comunicados en relación con esos puntos. Ya. Sí, pero bueno, en cualquier caso sería interesante tal. Bueno, pues en este punto, insisto en lo dicho en el punto anterior, hay un suplemento de crédito, el punto siguiente es una transferencia de créditos, parece ser que ambos puntos están relacionados, pero lo suyo sería, tal como dice el ROM, una breve explicación del punto y luego pues ya los grupos políticos hacen su razonamiento y su posicionamiento. Entonces yo lo que pido es que se explique ese suplemento de crédito a qué obedece. El portavoz del Grupo Popular lo hará en su momento. Como ustedes ya lo conocen, pueden hacer sus manifestaciones respecto al punto. Sí, pero insisto en que yo creo que la interpretación de Compromís del ROM, yo creo que es la correcta, hace hincapié en ese aspecto de que hay que resumir lo que se hable. Bien, por lo demás, el punto pues vuelve a ser un trámite. Parece ser que hay respecto a lo presupuestado, pues hay un cambio de una partida presupuestaria de un sitio a otro, una cantidad. En teoría no afecta al montante global del presupuesto. Y a lo que obedece parece ser que el cambio en la contrata de la limpieza de edificios municipales pues pasa de una partida o subpartida a otra, ¿no? Bien, al respecto tampoco tenemos mucho más que decir. Lo único, pues no estaría de más haber hecho esa previsión cuando se aprobaron los presupuestos, que fue hace muy poco. Y en ese caso no habría que hacer este tipo de modificaciones. En principio nada más. Muy bien. Para aclararlo, porque yo creo que efectivamente el ROM no ofrece lugar a dudas. Cada punto del orden del día se dará, en su caso, condicional. Quiero decir, lo digo porque a la hora de interpretarlo, lo bueno es ver los verbos, que es lo que dicen, en su caso. O sea, eso quiere decir que se podrá o no se podrá. En cualquier caso, ya le digo que el portavoz del Grupo Popular explicará en su turno de intervención lo que en este caso se pretende aprobar. Era por una qüestió d'ordre, per un temps de 3 minuts, Jesús, quan vulguis, habrá un momentet que... Ja, quan vulguis. Bé, per ficar-nos un poquet en antecedents, el que se proposa ara és aprovar un suplement de crèdit a una partida molt concreta, que és la d'amortitzar el préstec que l'any passat... No, això no és... Estem parlant de la modificació de crèdits, canviar d'una partida a una altra, però no és per a... No, però estem parlant del punt, perdó. Estem parlant del punt 5. Mira el temps, ara. Sí. El que ho ha comentat mal és Juan. Sí. El punt 5 és... Vale, perfecte. El punt 5 és el de... Vale, disculpa, té raó. Si voleu tractem l'altre. No, té raó. Vale. M'és igual. Bé, estem parlant d'una proposta que és per a fer un suplement de crèdit a una partida d'aquest pressupost de 2013 per amortitzar 622.000 euros del préstec que l'any passat es va demanar per a poder fer efectiu els pagaments de proveïdors que l'Ajuntament tenia traçats
aquest préstec d'una línia de financiació que va fer-se des de l'administració central, la possibilitat que els ajuntaments pogueren pagar als proveïdors i complir en els seus pagaments. El préstec que es va demanar l'any passat era de 2.185.000 euros. Queda per amortitzar a dia d'avui 1.785.000 euros i el que es vol és augmentar aquesta amortització durant aquest any en 622.000 euros. D'on es trauen aquests 622.000 euros? Es trauen del remanent de tesoreria per a gastos generals que es produeix en la liquidació de l'exercici 2012, correcte? Que en principi és el resultat del pressupost de la liquidació de l'any 2012, que aparentment és positiu i així ho indiquen els números, 1.200.000 i pico mil euros, 1.244.000 euros, una cosa així, és la meitat de la xifra que se vol amortitzar en guany. El que hi ha que puntualitzar és que aquest resultat de l'any 2012 n'hi haurà que tenir en consideració que aparentment és molt positiu, però clar, hi ha que matisar que ve donat per el fet que se demanara aquesta operació de préstec l'any anterior, el que ha possibilitat d'alguna manera que els números siguin distints als de la liquidació del 2011, en el que el dèficit que apareixia era de 1.600.000 euros, però en contra. O sigui, aparentment l'execució pressupostària de l'any passat seria bona i satisfactòria, però matisant que ve marcar per aquesta operació de préstec que el que ha fet és que en 2012 els números eren més bonicos, diguem. Però la realitat és que hi ha que tindre en compte, com ve matisar l'interventor en el seu informe, que queden pendents d'amortitzar aquests 1.785.000 euros i que d'alguna manera aquest resultat, com ja he dit, no seria tal com els números mostren. Després també n'hi ha que comentar que una millora en el resultat econòmic del 2012. Moltes gràcies. Després ho comentaré. Gràcies. Espera un momentet que m'aclarisquen això. Vale, perfecte. Quan vulgui. Bueno, així s'utilitzen paraules aparentment, pareix ser o dona sensació. A veure, tal com diu el senyor interventor, el resultat és un superàvit de quasi 1.300.000 euros en guany, de 100.000 l'anterior, i això és el que és el superàvit, no ni aparentment ni sense aparèixer. Després el que s'intenta és amortitzar, o el que se va fer és amortitzar 600.000 euros més, ja en teníem part amortitzat, tenim 200.000 més en un compte que ja diguem que destinaríem a això, i probablement els altres 600.000 també els destinem a amortitzar, probablement no en tota la seguretat, a amortitzar el préstec igual com que quan rebem el que ens deuen d'altres institucions també ho destinarem a això. La qüestió és que, tal com diguérem, abans d'aquest préstec no ens va costar probablement ni un euro i fins ara no ens ha costat d'interessos. Per altra banda, que precisament tal com està funcionant ara els comptes, ens permeteix el pagar als proveïdors dins dels plazos, o més o menys dins dels plazos que estan estimats o que ens obliga la llei, i per altra que ara ha tret n'hi ha un altre plan de pagos pels proveïdors en què estem obligats a totes les factures d'abans del 30 d'abril, que no saps que hem pagat, a sol·licitar aquest préstec, i així l'Ajuntament de Vilamarxant no li ha fet falta perquè està tot pagat al 30 d'abril. Poden dir que serà aparentment, però els números són estos. 2 anys seguits de superàvit, els anys que tinguérem per demanar aquest préstec és perquè baixarem molt els ingressos per qüestions que tots sabem, i sin embargo no se deixa de prestar cap de servicis, i al revés, s'anaren produint, augmentant beques i augmentant ajudes, i això ha produït el desfasament econòmic. A part d'això, l'Ajuntament, podem veure en premsa no fa molt, és el que menys pressió fiscal té de tota la comarca, és el que menys deute per habitant té de tota la comarca, vull dir que podem utilitzar els adjectius que vulguem i les paraules que vulguem, però els datos són els que n'hi ha en la liquidació del pressupost. I probablement serem dels pocs pobles que quan se tingui que començar a pagar interès del préstec, nosaltres no tindrem, perquè no tindrem ja ningú préstec que pagar, l'haurem amortitzat. Vale, sí. Molt bé. Per la rèplica, en el seu cas, encara que
com no era el mateix punt no n'hi havia rèplica, però bueno, té igual. Sí, fas ús del turno. Precisamente por no hacerse ese breve resumen, pues me he confundido un punto con el otro y los he mezclado. En cualquier caso, ese préstamo, que es del que se ha hablado, hubo que pedirlo, ahora hay que devolver, se devuelve una parte. La liquidación resulta positiva después de los ajustes que se hicieron, implicaron 5 puestos de trabajo en el ayuntamiento, si no recuerdo mal. Y bueno, y también la bajada en tema de inversiones a todos los niveles, y también la bajada en el tema de limpieza viaria, algunos apartados del presupuesto municipal. Por tanto, si los resultados ahora mismo tienden en buena dirección, es por todos los reajustes que se han hecho, insisto, la pérdida de puestos de trabajo, encima gente muy valiosa que trabajaba para este ayuntamiento, y fruto, como Compromís ha denunciado reiteradas veces, de un presupuesto hinchado en el año 2008, que se prorrogó en 2009 y 2010, y que eso nos ha llevado a la situación en la que estamos. Entonces, no es para para que estar tan satisfechos con la gestión municipal, y bueno, seguiremos durante los próximos años pagando este y otros préstamos que se pidieron fruto de esa gestión. Nada más, gracias. Ja? Bé, gràcies. Quan vulguis, Jesús. Bé, li comenté al portaveu del Partit Popular que sí, quan dic aparentment és perquè se passa d'uns deutes que eren a proveedors, que sí que figuren o sí que s'apliquen sobre el remanent de tesoreria, a un deute als bancs que no s'aplica a aquest remanent de tesoreria. Entonces, això queda clar perquè dic el d'aparent i de més. Després dir-lo que sí ens costa diners, perquè els interessos de l'any 2011 al 2012 s'han duplicat. Entonces sí que ens costa diners. I ens costa diners per què? Perquè la Generalitat a 31 de desembre de 2012 ens devia 1.228.000 euros i estem pagant nosaltres els interessos d'aquests diners que la Generalitat els tenia que haver pagat, que a dia d'avui segurament encara no ens ha fet efectius. I després li dic que l'èxit de la seva gestió econòmica el 2012 és molt relatiu, perquè l'èxit jo li donaria al poble i als treballadors. Per una, perquè vostès pujaren un 25% l'impost d'urbana i un 30% l'impost de vehicles, el que els ha permetit recaptar possiblement entre uns 500 o 600.000 euros més. Evidentment, així és com se milloren els comptes de l'Ajuntament, fent recaure la gestió dels seus anys anteriors, la seva mala gestió d'aquests anys anteriors, recaure sobre ciutadans que tenen que pagar més impostos. I per altra banda, els treballadors, que n'hi ha que recordar que en desembre de l'any passat es van llevar una paga extra, que són 300.000 euros més que l'Ajuntament deixa de pagar, evidentment 300.000 euros més que el resultat pressupostari dona que aparentment estaríem parlant que possiblement per aquestes dues qüestions tan senzilles 900.000 euros seria el que millorarien els comptes de l'Ajuntament. Ja dic, no per la seva millor gestió, sinó per l'esforç que tenen que fer els ciutadans, tant el que són els ciutadans en els seus impostos com els treballadors propis de l'Ajuntament, que van veure privats d'una paga que regularment estaven rebent i que per la situació econòmica es va decidir que foren ells els que d'alguna manera sigueren responsables de la gestió que anteriorment s'havia fet. Moltes gràcies. Bé, bueno... Un momentet. Que ja me vaig aclarint. Vale. Bueno, así se utiliza un poquito frases que yo no lo entiendo. Hubo que tomar medidas, hay que prendre medidas de ajuste presupuestario tots els anys que se fa el pressupost, però no s'ajusta, no s'agarra lo de l'any anterior. I les medides foren reduir gastos i els servicis foren els mateixos. Quan se decidí reduir personal és perquè una medida que creiem que feia falta prendre-la. Que es foren més vàlids és una opinió de vostè. Per altres no se digui res, al revés, se demana que es despediren altres o que se reduïra la jornada. Y usted no va a estar satisfecho, hagamos lo que hagamos y como lo hagamos, eso está claro, saben por qué y bueno, no vamos a explicarlo así. Y en cuanto a eso y otros préstamos que se pidieron, así no había otros préstamos pedidos que hice, el de proveedores. Lo de que se diga varias veces la gestión, usted no estaba así, o lo de que el presupuesto está hinchado, no sé qué, al revés, se dona opción para que Compromís diguera algo, no està vostè, diguera algo al respecte del pressupost i encara estem esperant que diga algo que mos haurà
valgut. En quant a l'endeutament, bueno, si ficarem en una bàscula l'endeutament que teníem nosaltres o que arreglarem nosaltres o que heretarem nosaltres de la gestió de quan vostès estaven així, o el seu grup, perquè vostè potser no perteneixia a altre grup, a soles a una empresa se devia 100 milions de pessetes, a soles a una empresa. El 25% de l'IBI, del 0,85 al 0,93 que puja l'Estat, també ens ho aixeca a nosaltres, però el 0,75 al 0,85 no és un 25%, Jesús, pareix mentira que estigués en números. Però a part d'això, se fa una baixa i vostè sigui l'únic, o el seu grup, l'únic que vota en contra que se baixara l'IBI. I ara ve a dir que la pujada sigui l'únic que vota en contra de que se baixara l'IBI, en totes les conseqüències que això poguera haver dut, perquè tinc la majoria. Moltes gràcies. Bueno, jo per acabar, i antes de passar a la votació... Jo també... Per al·lusions. A veure, un momentet. Un minut, Juan. En que sí, esos presupuestos de 2008 estaban hinchados en 1 millón de euros, había 900 y pico mil previstos de ingresos, de consultas urbanísticas que se sabía que no se iban a producir, Compromís lo advirtió y luego se demostró. 2009 y 2010 se prorrogó ese presupuesto que estaba hinchado, por tanto la realidad es la que es. Y eso ha llevado, como se ha dicho, a tener que despedir gente, a tener que subir impuestos y a tener que reducir inversiones y a tener que reducir en algunas partidas como la limpieza viaria y alguna otra que se ha visto en los últimos presupuestos. Por tanto, la gestión es la que es, los números son los que son y lo que hay que pedir es que no se lleve a engaño a la gente haciendo ver que la recaudación ha sido buena y que todo ha funcionado bien. Este año estamos en una situación de tránsito que va a durar varios años, condicionada por esos 3 presupuestos que nunca debieron aprobarse, el primero, y prorrogados los siguientes. Y Compromís siempre ha hecho... Muchas gracias. Una cuestión. Vamos a ver, no le he interrumpido porque, bueno, por no generar polémica, pero usted no ha hecho uso del turno de alusiones, porque en ningún caso ha hablado de la alusión a la que se había hecho referencia. Usted ha utilizado como un turno extra que no es así. Ya digo, se da por hecho, consta en acta, no hay ningún problema, pero no se ha referido a la alusión, que es lo que hay que hacer en el turno de alusiones. Lo digo para que en lo sucesivo que sea así, le ruego que sea así, porque hay un primer turno, un segundo turno, y el turno de alusiones es para referirse exclusivamente y expresamente a la alusión. Muchas gracias, Jesús, per un temps d'un minut, quan vulguis. Sí, el que ha comentat el portaveu del Partit Popular, evidentment, hi hagué una pujada en el 2012, un 13% que aprova inicialment l'equip de govern i després vingué suplementat per un 10% que va augmentar l'administració central, el Partit Popular ja en el govern a finals de desembre de 2012. La realitat és que al final un 25% pagarem més els ciutadans de Vilamarxant en els seus rebuts de contribució urbana. I a més és que enguany s'ha revisat també els valors catastrals, en el que en el futur també aquest augment se va seguir produint, perquè al revisar els valors catastrals, els augments que s'hagin produït, encara que no se van a veure encara en aquests moments, en els pròxims 10 anys van anar aplicant-se i les pujades en la contribució van a continuar-se. O sigui que va seguir, l'esforç principal va ser realitzat per els ciutadans en els seus impostos. Molt bé, moltes gràcies. El Grup Popular, les al·lusions. Espera un momentet, que a veure, ara sí. Bueno, la qüestió és que vostè vota, o el seu partit vota en contra de la baixada d'aquests impostos. Si haguem tingut una finançació estatal, probablement, com Déu mana, probablement la Generalitat no ens hauria tants diners. Lo de l'eliminació de la paga no és una decisió de l'Ajuntament, sinó decisió estatal també, per poder arreglar un poquet el desastre que s'havien trobat així i que encara continua. Després, en el capítol, el desastre que deixarà el seu partit, a nivell estatal i a nivell comunitari i a nivell de tot. Per altra part, el capítol d'inversions, s'han fet menys inversions, vostè ha comparat les inversions 2011, 2009, 2010 i 2011? Però me pareix que no baixa tant, al contrari, crec que el 2011 puja.
Els pressupostos prorrogats quan se prorroguen se pot prendre qualsevol decisió per a canviar partides, igual com se fa durant el pressupost. No vol dir que s'accepti que se tingui que anar al dedillo i aquests 900.000 euros que vostè diu estan reflectats i l'any següent poden estar reflectats i baixar el gasto. No té per què ser el pressupost. Sí, el pressupost és una guia, no fa falta, no se té que agarrar con la Biblia. Moltes gràcies. Bueno, però antes de passar a votar, jo voldria fer una última consideració. En ningú cas han baixat els servicis en estos anys d'ajust, no han baixat, això és faltar a la veritat. Respecte a la limpieza viària se passa d'una gestió indirecta a una gestió directa, per tant la limpieza viària tampoc ha baixat el seu servici i per tant és faltar a la veritat altra vegada. En el tema dels llocs de treball el que farem sigui ajustar la plantilla a les necessitats actuals de demanda dels distints servicis i bueno, pues al final evidentment a ningú li agrada prendre decisions com ixes, que és tindre que despedir personal. Això és de les decisions més complicades que li toca prendre a un gestor, però si no n'hi ha més remei pues n'hi ha que fer-ho així i n'hi ha que fer-ho d'aquells servicis que menys demanda tenen en aquest moment. En relació al préstec de proveïdors no s'ha pagat ni un euro d'interessos perquè n'hi ha una carència de 2 anys que se complirà en maig de l'any que ve i per tant quan se paga per això estem intentant amortitzar-lo antes de maig de l'any que ve en intenció de que efectivament no se pague ni un sol euro d'interessos. I evidentment la situació de la desviació en el pressupost ve donar perquè per error de la senyora Salgado i del seu antecessor la participació en els tributs de l'Estat que recibia no sols aquest Ajuntament sinó tots els ajuntaments d'Espanya per un error per intentar negar la situació de crisi s'unflaren els pressupostos generals de l'Estat i entonces ens corresponien més ingressos a nosaltres com a participació de tributs de l'Estat. El resultat és que ens ha tocat tornar per ingressos supostament indeguts, evidentment si el càlcul estava mal fet són indeguts, pues més de 600.000 euros, el qual comporta evidentment una desviació en els comptes de qualsevol. Però per això dic que al final són un cúmul de circumstàncies el que du a tindre que fer esta modificació. En qualsevol cas, de lo que es tracta és d'anticipar l'amortització de préstecs, que això sempre és interessant, reduir el deute, i recalcar que efectivament som dins de la comarca dels pobles que estem situats en el menor deute de tota la comarca. Per tant, sense més anem a passar a la votació. Compromís, abstenció, el grup socialista, abstenció, el grup popular, a favor. El punt número 6, secretari. Aprobación dictamen de la Comisión Informativa 23 de julio del 2013 sobre modificación de créditos 11-2013, transferencia de créditos. Este punto es lo que he comentado en el anterior, que me toca describir de nuevo, porque como no se hace la descripción, como dice el reglamento, pues... En su caso, hay que leer el ROM. Bueno, leer el ROM. Señor alcalde, me permitirá que utilice el tiempo como considere conveniente. Y le voy a leer el párrafo y los 3 siguientes, porque es que se habla de en su caso, pero deja bien claro que debe haber esa lectura literal o resumida ¿En su caso? No. De cada punto del orden del día se dará en su caso lectura íntegra o en extracto por parte del secretario general del Ayuntamiento del texto de la propuesta, dictamen o moción que se someta a votación y de aquellas partes del expediente tal. A continuación de la lectura de la propuesta, dictamen o moción se leerán o explicarán los votos particulares, o sea que da por hecho que hay una lectura de la propuesta o moción, íntegra o en extracto, como dice el párrafo anterior. El siguiente párrafo dice, una vez leída la propuesta, dictamen o moción, y en su caso los votos particulares, o sea que está clarísimo que hay que hacer una lectura íntegra o en extracto del punto que se va a tratar. Y hay otra cuestión. Lo que ha hecho el señor secretario, para usted, ¿qué es? Es una lectura en extracto.
No, es la lectura del punto del orden del día. Una lectura en extracto. De ese extracto no se deduce Una absolutamente lectura nada del contenido de la propuesta. Vamos a ver, señor Ponce, el reglamento Y de nuevo lo interpreta la no. presidencia. Le ruego que evidentemente se ciña a lo que dice. En su caso, la lectura del punto la ha hecho el señor secretario y es un extracto, evidentemente en el título del punto no se explica todo, se explica un extracto de qué se va a hablar. Eso es un extracto. A partir de ahí los votos particulares los emiten cada uno de los portavoces. Usted emita el suyo y explique lo que considere oportuno en su tiempo. ¿Puede continuar? Sí. La segunda cuestión que iba a decir, después de dejar claro que hay que hacer una lectura o íntegra o en extracto, es que el señor alcalde aprovecha el final del debate para hacer una última intervención y dejar claro una serie de Perdón, puntos. estamos hablando... Un momento, por favor. Es que usted nos está ciñendo a lo que es el punto de debate. Y el señor alcalde utiliza ese turno porque es un turno que recoge el ROM y el ROF. Si usted no está de acuerdo, haber presentado alguna propuesta en el ROM, que no la presentó. Yo creo que ni se lo leyó. Pero en cualquier caso, el reglamento de organización y funcionamiento de las organizaciones locales, el ROF, que es de ámbito nacional, lo expresa así. O sea, no es algo que se inventa el ROM, lo expresa el ROF. Se lee el ROF y verá cómo existe un turno al final de cada intervención en el que el alcalde puede intervenir. Y no me he inventado nada, eso figura en la legislación. Otra cosa que a usted le parezca mal, pues oiga, la legislación se cambia, pero en este caso eso es lo que dice. En tanto en cuanto no se cambie, eso es lo que dice. Y le ruego por favor que se ciña al punto que estamos discutiendo, porque es exactamente otro y no del que está hablando. Puede continuar, me quedan 1 minuto 23. No completaré el tiempo. Sobre el punto poco hay que decir, parece ser es un error a la hora de elaborar el presupuesto o una modificación posterior a criterio del equipo de gobierno, e insisto en que el desarrollo de los debates no es como marca la normativa. Vamos a ver, tengo que llamar al orden. Yo creo que no hace falta. Yo creo que hay que hablar del punto del orden del día, que es lo que toca. Yo creo que se desarrollan con toda normalidad y le ruego que por favor que sigamos así. Sí, lo que ocurre es que, claro, como el Partido Popular al final tiene el último turno de intervención, ya eso ya no se puede replicar. Si un portavoz intenta hacer referencia a eso, ya hemos llegado tarde. Pero vamos a ver, señor Ponce, estamos volviendo a hablar de lo mismo y sí. No es el punto del orden del día. Le ruego, por favor, se ciña. Vale, no, ya he terminado. Muchas gracias. Presidència de 3 minuts, portaveu del grup socialista. Bueno, simplement que comentar que em pareix bé que la presidència interpreti el ROM a la seva manera, no? No, lo que passa és que espere que si algun dia n'hi ha una altra presidència pues tingui la possibilitat de que l'interprete d'altra manera. Per supost. Això sempre aixina. Esperem que això succeeixi algun dia. Això sempre aixina. Simplement, pues, este punt de... Bueno, i també m'agradaria fer una aclaració perquè crec que no és de lo últim que ha comentat vostè, i encara que me dirà que no és el moment de dir-ho. No és el moment de dir-ho. No, però és que crec que és que presta a confusió. És que no és el moment de dir-ho. Un préstec que té una carència, evidentment té una carència sobre l'amortització, sobre el capital, però els interessos se paguen religiosament tots els dies que van passar. Això no és aixina. Això no és aixina, però en qualsevol cas no és aixina, però en qualsevol cas ixe no és el punt de l'ordre del dia. Jo li dic a vostè que ixe no és el punt de l'ordre del dia i que no és aixina. Si vol això ho discutim en un altre moment, però això no és exactament vostè aixina. Diu una cosa és falsa, que és falsa. És que no és aixina. Per favor, seguisca al punt de l'ordre del dia, que és del que estem parlant. Moltes gràcies. Sobre el punt de l'ordre del dia, pues, poc a dir, no? És un punt en el que se proposa un canvi d'un import de 15.000 euros entre dos partides, una que és la de neteja d'edificis municipals i l'altra que és la neteja d'edificis de serveis educatius, i en principi pues, simplement és un ajust pressupostari que no vegem pues, més complicació que es faci. Evidentment és perquè hi haurà un desajust entre el que s'està gastant en una partida i l'altra i s'haurà considerat apropiat pues, fer aquest ajust. No tenim més res que dir. Vale. Per un test de 3 minuts, el portaveu del grup popular. Un momentet. Ja. Bueno, sí que tindria que dir al portaveu de Compromís que si té que donar l'explicació, però no que siga verídica o que s'ajusti a la realitat. Però s'ha donat perquè abans les partides estaven
dissenyats o estan dissenyats d'una altra manera i la partida de limpieza en edificios públicos es replegava potser la neteja de tots els edificis. Ha hagut un control, n'hi ha una forma nova de fer els pressupostos i això pues, simplement és dotar aquesta partida en els diners que estava abans en una més general. No té res que veure, ni s'augmenta ni simplement és reajustar en la nomenclatura de les partides en els serveis que se realitzen. Sí. Molt bé. Voto? Abstención. Abstenció. Grup Socialista, el vot. Abstenció també. Abstenció. Nosaltres a favor. Vale. Un sèptim de l'ordre del dia, senyor secretari. Aprobación de dictamen de la Comisión Informativa de 23 de julio del 2013 sobre dación de cuenta de conformidad con el artículo 16 del Real Decreto Ley 8/2013, 28 de 6 de 2013, de la relación certificada prevista en el artículo 3 de dicha normativa. El mateix, és una dació de compte. Una dación de cuenta. Moció d'urgència. Senyor secretari, alguna? No. No. Sí, Sí, bueno, sí, però entenem, jo entenia que la clavàvem com a primer punt de l'ordre del dia. Fem una alteració, plantejàvem una alteració de l'ordre del dia i la posàvem en la primera. Jo penso que al ser una declaració institucional considero que el millor és que vaig al principi de l'acte. Si no té problema ningú. Dictamen, sí, bueno, és que és dació de comptes. El sèptim és dació de comptes. És un error en la transcripció de la convocatòria. Bueno, però això no. Això sí que és un punt que era... No, dació de cuenta. Donar compte de l'informe. De l'informe. Una moció d'urgència es dona compte el 9. El punto número 9, dar cuenta de decretos de alcaldía 342 de fecha 15 del 5 del 2013 al número 500 de fecha 8 del 7 del 2013, salvo el número 369, que no existe decreto asociado a este número. I passem a pregs i preguntes. Juan, quan vulguis. Sí, bueno, pues en el punto anterior, bueno, el decreto 355 hace referencia a la construcción del Corral de la Basabarreta, en la nueva fase. Lo que pediría al equipo de gobierno es que hiciera una breve explicación de las fases que se llevan hechas y la previsión que hay para su terminación y su puesta en funcionamiento, la previsión del equipo de gobierno. Supongo que nos contestará, bueno, no sé si puede contestar ahora. Formamos las preguntas y luego las que sepamos, por las que tengamos información suficiente, las contestamos aquí y las que no las contestaremos por escrito en el próximo pleno. Vale, muy bien. Por otra parte, creo que los tres grupos con presencia en el Ayuntamiento hemos recibido una propuesta de moción de la plataforma de afectados por las hipotecas del Camp de Túria, que hace referencia a que la gente que al final tiene que ceder su vivienda y tal no tenga que pagar las plusvalías. No se ha incluido por parte del equipo de gobierno en el orden del día y sí me gustaría saber la postura del equipo de gobierno al respecto, incluso si podíamos hacer una moción conjunta como propone ellos de los tres grupos para el próximo pleno. Si pueden manifestarse al respecto, pues lo agradecería. Probablemente no habrá ningún problema, lo que pasa es que no la hemos leído en detalle, entonces lo suyo es leerla con tranquilidad y hacer una reunión previa entre los portavoces. En ese caso estaríamos muy satisfechos y yo creo que la sociedad en general saldría beneficiada. Bien, respecto al incendio que sufrimos el fin de semana pasado, bueno, pues esta vez afectó poco al término de Vilamarchán, afectó mucho al Parque Natural del Túria y la verdad es que podría haber afectado más todavía. Nos podemos dar por satisfechos después de ver la evolución del incendio de que al final, bueno, se han quemado 80 hectáreas del parque casi, unas 13 en Vilamarchán. La preocupación de Compromís está en el sentido de, parece ser, ya salió ayer en prensa o antes de ayer, que se había confirmado que había sido intencionado, parece que más de un punto, y bueno, no sé si tiene alguna intención en concreto el equipo de gobierno para intentar paliar esto al respecto, y sobre todo el tema de que, como todos sabemos, en el año 2006 sufrimos un incendio devastador provocado que parecía que al final, pues identificó al causante,
Parece que había causado también otros incendios, lo que creo que no llegó a demostrarse. Pero la gran preocupación está en que parece ser que esta persona, pues no sé si está en libertad condicional o sigue todavía en prisión. Lo digo porque hay una alerta social al respecto de que esta persona, que mostró trastornos y tuvo una actuación, bueno, que todos conocimos, que fue devastadora, pues parece ser que está en libertad. Si no es así, pues estaría interesante que lo comentara. Y en el caso de que cuando salga, no sé si habría alguna medida de control o tal sobre este tipo de esto, personas. Respecto de lo último exclusivamente, lo demás lo contestaremos por escrito, pero respecto del último concretamente, a este señor no se le apreció ningún trastorno después de 2 exámenes forenses, ninguno. Por eso hubo una condena a 9 años de prisión que ha ratificado el Supremo. Si tuviera algún trastorno, seguramente se le hubiera aplicado alguna eximente y no se le ha aplicado ninguna. O sea, este señor, según dice la sentencia, tenía perfectas las condiciones para saber lo que hacía y lo que hizo. En cualquier caso, tiene un autoingreso en prisión, pero según me han comentado, y esto no lo puedo afirmar con rotundidad porque no lo sé, lo buscan porque no lo encuentran. O sea, evidentemente no estará en su casa, ni estará en el término municipal de Villamarchante, ni en el de Manises, que es donde tiene otra casa. Tiene un auto de ingreso en prisión y si no se presenta voluntariamente lo están buscando para ingresarlo, para detenerlo y ingresarlo. En cualquier caso no está ingresado, ha cumplido 2 años preventivo y le quedan pues hasta 9 el resto. ¿Y no se le pone localizadores, pulseras de estas? En tanto en cuanto uno no está condenado y es firme, no. ¿Cómo, perdón? En tanto uno no tiene una condena firme, no, porque este señor tenía una condena de la Audiencia Provincial, pero esa condena es susceptible de recurso al Supremo. Sí. Recurrió al Supremo y el Supremo confirmó. En tanto en cuanto el Supremo no confirma o no recurre, el individuo no recurre la condena de la Audiencia Provincial, la sentencia no es firme y por lo tanto, no siendo la sentencia firme, es un señor que es un presunto responsable de un hecho y por lo tanto no se le puede. Pero si no había confirmado el Supremo la condena. Sí, pero el Supremo ha confirmado hará 2-3 semanas. Entonces, hasta que el Supremo no confirma, este señor no es un delincuente confirmado, efectivamente. Por lo tanto, no se le puede aplicar ningún tipo de medida, ni para vigilarle, ni para seguirle, ni para nada. Entonces, eso es lo que dice la legislación y eso es lo que ha ocurrido. Este señor, me consta que están buscando para notificarle el ingreso en prisión y bueno, yo imagino que o se presenta voluntario o si lo detienen, pues ingresará detenido. Bueno, pues es triste que no nos pueda quitar el miedo del cuerpo, ¿no? Es la verdad en cualquier caso. Esto me lo podía haber ahorrado, pero es que es la verdad. Es decir, este señor, lo que sí que está claro es que no tiene pasaporte y por lo tanto no podrá salir de España a priori, y por lo tanto, no podrá salir fuera de la Comunidad Europea, ¿vale? En cualquier caso, este hombre yo no creo que se vaya a ir a ningún lado. Antes o después o comparecerá voluntariamente o lo detendrán. Bien. En cualquier caso, pues eso, las circunstancias yo creo que obligan a una máxima vigilancia. Supongo que el Ayuntamiento ha tomado todas las medidas disponibles, pero se dice que hay una pista. Lo que pasa, todo eso es rumorología. Evidentemente, los miembros y fuerzas de seguridad del Estado no comparten esa información. Quiero decir, hasta que no llega a su punto, pero existe el rumor de que hay una pista que se está siguiendo. Sobre el origen del incendio. Sobre el origen. Sí. Vale, muy bien. Gracias. Y una última cuestión. Lo he hablado con los concejales responsables, no es
es cuestión de exponer la situación. Ahora mismo, bueno, todos los habitantes del Este Radio pagamos un 50% más del recibo de basuras por los restos de jardinería. Sin embargo, los restos de jardinería no se recogen día sí día no, que es lo que podía intuirse de pagar ese 50% más, sino 2 veces al mes. Sé que se han hecho esfuerzos para que esa recogida se incrementara, pero ahora mismo, por ejemplo, en Monteorquera hay un montón de puntos donde hay bolsas, hay leña, tal, y creo que no sé si se hizo una recogida esta semana o está prevista hacerla en breve. Uniendo esto con el punto anterior, lo que pido es que se hagan todas las medidas necesarias para intentar eliminar esos puntos en los que se concentran restos de leña, que son verdaderos polvorines. Y bueno, y creo que también es de justicia porque se está pagando ese suplemento del 50% en la recogida de residuos urbanos y bueno, de alguna forma el residuo urbano se recoge diariamente. Por tanto, pues insistir en la preocupación por la situación. Estamos viendo ahora mismo hay un incendio activo, creo que descontrolado en Ayora. Esperemos que sea el último, tristemente no lo será y el riesgo es máximo, por tanto pues es bueno alertar y pedir máxima diligencia a todos los niveles y bueno. Entonces, y nada, espero que... Sobre la poda. Una qüestió, si vol primer, pues, sobre la previsió sí que li contesté la de la Balsa Barreta, li donaré més datos al pròxim pleno. Sobre la moció la podia haver presentat l'equip de govern o qualsevol de vosaltres o tots conjuntament. Bueno, por eso lo sacaba. L'últim pleno tenia presentat vostè 10 o 12 mocions o 8 o las que no admitisteis el anterior. Vull dir que la podia haver presentat vostè, no hi ha ningún inconveniente que la presente o que la presente en conjunta. Y en cuanto a lo del incendi, la vigilancia, desde luego, ara s'ha augmentat respecte a 3 anys. Ni en la secció de la Guàrdia Civil del Cavall, ni en la brigada del Parc, ni en 2 brigades de vigilància, una fixa en les rodanes, protecció civil tots els matins, la policia, o sigui, totes les praes, la policia se connectivitava tots els matins i ara n'hi ha hasta 2 patrulles de policia autonòmica, o sigui que la vigilància s'haurà multiplicat respecte als anys anteriors per 5 o per 10 o per 9. És molt fàcil per l'IFOC que n'hi ha vigilància, és molt ràpid i molt fàcil, però des de luego la vigilància sí que s'ha incrementat. I en quant al servici de poda, contestarà el regidor, però si això se paga en una tassa, quan més dies més augmenta la tassa, no és el 50%. O sigui, este servici que n'hi ha suplementari se paga el que val. Se pot anar totes les dies per el matí per l'esperar, però clar, valdrà molt més. Creiem que si es trau quan toca la poda i s'arreplega el l'endemà, no té per què estar 5 o 6 dies, el que fa que això ja és una qüestió de consciència de la gent, si el traus la setmana abans, o per exemple passar en el dia 14 i la pròxima replegada és el 30 i el dia 15 la trau, va estar 15 dies a la porta. És esperar-se a treure el dia 30. Respecte a això, José, alguna... No, es Posa el micro. Se ha pasado de 0 servicios de recogida de poda a 2 servicios mensuales. Hay un calendario, el problema quizás es que hay que concienciar más a la gente de respetar ese calendario, porque de hecho se ha pasado el jueves pasado y a los 3 días está ya al lado de contenedores lleno de poda. Y el problema no es que está al lado de contenedores, el problema es que está dentro de contenedores. Entonces toda esa poda va a planta y ahí hay problemas. Ya nos han llamado la atención en un par de ocasiones este verano. Incrementa el pesaje. Claro, aparte de que se paga más, en planta todas esas ramas y hojas pues crean problemas en las máquinas. O sea, que quizá lo que hay que incrementar... La poda se paga un precio la poda se paga menos, por eso hemos puesto el servicio de recogida. O sea, el peso de poda se paga menos que el de basura, va a otra planta. El problema está en que la poda que está dentro de los contenedores va a los residuos sólidos, entonces se paga más. Y aparte da problemas en la planta. Entonces, y aparte la gente cuando va al contenedor a echar la basura está llena de poda, entonces muchas veces tiene que dejarla fuera, con lo cual son todo problemas. Quizá hay que incrementar la concienciación a la gente de que respete el calendario y estudiaremos también si es posible todas las semanas
que haya un servicio de recogida para la Al menos en el periodo estival. En el periodo estival, incrementar el servicio y que sea una vez por semana. En cualquier caso, como decía el concejal, no vamos a evitar que algún señor recién ha pasado el camión y recogida la poda, pode la palmera y saque las... Pero por eso al final es un problema de concienciación y eso lo hemos visto todos. Recién eliminado, recogido el contenedor, alguien que baja y deja restos. Pero bueno, eso... De todas formas se puede estudiar porque en verano del 15 de junio al 15 de septiembre hemos aumentado el servicio de recogida de extrarradio. O sea, hay 2 servicios diurnos para extrarradio. 2 camiones. Del 15 de junio al 15 de septiembre. Se puede estudiar que haya un servicio de recogida de poda todas las semanas. Es estudiarlo. Una sugerencia, igual que se hizo antaño, durante varios años habían adhesivos en los contenedores, donde esté bien clara esa información. Lo digo porque la inmensa mayoría de la gente desconoce que se pasa 2 veces al mes nada más. No, lo pasa que... está en la web, después se envió a los presidentes de las asociaciones las cartas y se buzoneó la Yomaina y Monteorquera en todas las casas. Te voy a contar una anécdota del día del incendio. El día del incendio en Chucheve hay un grupo de personas, la Guardia Civil nos dice que hay que desalojar por precaución esas viviendas, por si por la noche cambia el viento y bueno. Y entonces había un grupo de personas y digo, bueno, pues vamos a decirles para que con tiempo se puedan organizar, con independencia de que la Guardia Civil pase dentro de 1 hora o de 1 hora y media, se lo vamos a comentar. Me acerco a comentarles que seguramente que se iban a tener que ir a pasar la noche fuera y llega una señora con tres flotadores de plástico y va a tirarlo al contenedor. Y le digo, oiga señora, eso ahí no lo puede tirar. Dice, ¿y dónde quieres que lo tire? Digo, bueno, pues hay un servicio de ecoparque que usted, como todos, pagamos y lo suyo es que lo lleve al ecoparque. Dice, sí, hasta el ecoparque iré. Y lo tiró. O sea, pues es un comentario de bueno, pues esta persona lo sabía porque se lo dije yo, pero hay quien lo sabe y no hace uso. Es un problema de concienciación y al final, pues bueno, pues yo creo que lo suyo es que la gente lo haga por su propio pie, pero al final en algún momento... Lo que pasa es que tampoco llegan denuncias. Habrá que empezar a tramitar algún tipo de denuncia y que a uno, cuando le cueste un dinerito el tirar un residuo fuera de donde lo tiene que tirar, pues a ver si el próximo se lo piensa. Pero pasa que tampoco llegan denuncias. La gente suele pensar, oye, pues yo para qué me voy a meter en esto, que lo tire donde quiera. Y no sabe que eso al final le acaba generando problemas a todos. Porque el tirar la poda dentro del contenedor, aparte de que genere problemas en planta, lo que hace es aumentar los pesajes de la basura. Con lo cual, si se paga por pesaje, pues lo más normal es dejarlo, como se dice, dejarlo fuera en atillos y se lo recoge otro servicio, que los pesajes son más baratos. Entonces, pero el problema es que la gente, pues lamentablemente, colabora poco. En general, evidentemente cada vez hay más gente que utiliza el ecoparque y que hace las cosas bien, cada vez más, afortunadamente. Pero lamentablemente todavía superan mucho el número de gente que no hace eso al que hace lo que debe. Bien, bueno, yo aplaudo las medidas de difusión que se han hecho, pero insisto en que hay un desconocimiento general. A lo mejor hay un 10, un 20, un 30% de la gente que sí que sabe lo que tiene que hacer, pero la inmensa mayoría no. Lo digo seguramente esto empezará a cambiar en breve porque el consorcio va a poner en funcionamiento una tarjeta que por cada vez que el usuario acude al ecoparque le ingresan puntos, de manera que puede llegar a ahorrarse el 50% de la tasa. O sea, ya no es cuestión de sancionar, sino que cuando uno va al ecoparque, lleva residuos, el personal del ecoparque, no sé cuál es el mecanismo, pero de alguna manera le graba una serie de puntos que pueden llegar a suponer un ahorro del 50% de la tasa. Esto se va a presentar, yo creo que para final de este año, seguramente se aprobará después del verano y se presentará para final de año para implantarlo al año que viene ya. Quiero decir, yo creo que cuando la gente tenga un ahorro por utilizar ese servicio y funciona, es una experiencia que
que se trae de algún otro sitio y que ha funcionado, por lo tanto es algo que está demostrado que funciona. Yo creo que a ver si con eso la gente pues colabora un poco más y funciona un poco más, porque es que además no solo está el ecoparque, está luego el ecoparque móvil, que evidentemente no llega a todos los puntos del extrarradio, pero pues acerca en cierta medida el ecoparque a un poco más. Está en Orquera, ¿no? Está aquí en la Replaza y en Yomaina y en la Replaza. Sí. Una vez quiero decir, pero eso al final yo creo que es un tema de aquí. Cuando la gente note que se puede ahorrar dinerito, lo usará. Bueno, confiemos en que lo use y que sí. Insisto en que falta información, que no estaría mal eso de los adhesivos. Pero en cualquier caso volveremos a hacer, pues eso, si hace falta hacer los adhesivos, los hacemos. No tiene eso, el coste es mínimo. Por eso insisto. Pero los adhesivos está bien. Vale. Jesús. Sí, vale, jo formularé diverses qüestions i després en formularé també diverses, Amparo. A veure, per una banda, ha hagut una revisió dels preus del servei d'aigua potable i en tant el que és el consum i els altres conceptes per el que se'ns cobra en el rebut, i també una altra en quan fa el tema de la tarifa d'inversió també en el mateix servei. Donat que la comissió de seguiment d'aquest servei, que tindria que convocar-se i hem demanat reiteradament no se convoca, pues, si s'ha fet l'adequada supervisió d'aquestes modificacions que s'han fet d'aquestes tarifes, preguntar si s'ha fet l'adequada supervisió d'aquestes modificacions que s'han produït. Això per una banda. Després, en el decret 471, que fa referència a una aprovació de despesa... 400 què? Perdó? 471. Fa referència a una aprovació de despesa motivada per un ple judicial, el procediment abreviat 275/2012, per el que l'empresa Secopsa Servicios S.A. demandava a l'Ajuntament per unes quantitats d'interessos, per lo que jo així veig. Voldria que m'explicareu per què s'ha considerat que era millor arribar a un acord i pagar-li a l'empresa inicialment el que ja s'ha acordat, 2.784 euros, i en un futur la xifra probablement de 17.215 euros, i també per lo que reclama que crec que són interessos de demora. Voldria saber què és el que ha produït aquesta reclamació i el que se generaren aquests quasi 20.000 euros d'interessos de demora que hi ha que pagar-li, si no entenc mal, l'empresa que tenia la concessió de neteja de carrers anteriorment. Bueno, respecte d'això, anem a veure, és un consell del servici jurídic, fonamentalment perquè s'equivocaren ells en el càlcul i mos era favorable el càlcul que havien fet. I n'hi ha una discussió, no se pagaren abans ni se tancava aquest tema abans perquè n'hi ha una discussió sobre aquests interessos. Al final s'acaba concloent que efectivament eren interessos que es devien, i com en la reclamació que es formularen eren menys dels que nosaltres havíem calculat, pues consideraren que era millor pagar menys i damunt no pagar costes i no pagar gastos judicials, i per tant els servicis jurídics ens aconsellaren fer-ho així. En principi que s'han minorat els danys, que els danys són 20.000 euros d'interessos de demora. I després també el decret 4688 fa referència a personar-se en un procediment judicial, el procediment ordinari 160/2013 que interposa Urbacom Levante, que és la urbanitzadora del Pall del Crist, i un poc també demanaríem la valoració que fa l'Ajuntament i que ens expliquen en quina situació creuen que es troba este litigi que hi ha entre l'empresa urbanitzadora i l'Ajuntament respecte a la retassació de la urbanització i la modificació de preus que sol·licita per... Urbacom reclama una retassació i una modificació de preus, l'Ajuntament i els servicis jurídics de l'Ajuntament consideren que no és correcta i per tant nosaltres s'oposem. De fet, tots els propietaris inclosos en el PAI estaran recibint
una documentació de l'Ajuntament que és obligació de l'Ajuntament notificar a tots que nosaltres hem oposat a això per si algú vol personar-se també per a fer front a aquesta oposició o per a dir lo que al seu dret convinga. En qualsevol cas, l'Ajuntament s'oposa a una retassació que pretén fer Urbacon Levante, evidentment en defensa dels interessos dels veïns del poble i del propi Ajuntament. Sí, fa referència també a que es sol·liciten que sigui aprovat per silenci administratiu. Ahí quina situació està? Els plaços... Els servicis jurídics ens diuen que recurrirem. Que se recurrin... Perquè n'hi ha garanties si tingueren clar que no és possible, haguem arribat a un acord. En aquest cas... L'Ajuntament considera que aquest silenci administratiu no s'ha produït. Efectivament. I Ramparo formularà. Sí. Jo respecte a el que heu comentat de la targeta d'Ecoparque, és que jo crec que ja ho comentarem l'altra volta, consideraven que no era equitativa, perquè les persones que residien en el poble, els que van a tirar el contenedor tots els dies, no rebrien cap compensació. Entonces, si se podria fer d'alguna forma per a que tot el món rebera la seva poqueta compensació que pot. Ja, el que passa és que no hi ha manera de posar un sistema de control en cada contenedor. El que recicla en el poble al final s'acaba beneficiant. Per què? Pues perquè tal com apareix en una vinyeta que posem en el BIM i que apareix en molts documents, per endur-se el plàstic, per endur-se el paper i el cartó i per endur-se el cristal, no mos cobren, no sols que no mos cobren, sinó que li paguen al consorci. Entonces això produeix una minoració ara mateix. De totes maneres, si tot el món reciclara i traguera el paper, el cartó, el plàstic i el cristal de la basura, de lo que és la bolsa de basura que posa, pues efectivament l'estalvi se multiplicaria per molt. I tècnicament és impossible instal·lar un sistema de control, perquè seria molt sofisticat, costaria molts diners i valdrien més els contenedors que els que s'estalviaríem. Entonces, l'única manera viable de moment i demostrat que funciona és el que la gent pugui anar a l'ecoparque, tant a l'ecoparque mòbil, que també tindrà implantat el sistema, com a l'ecoparque que està fijo, que està en el polígono. Respecte a la replega del FEM, jo he vist, igual ha sigut un moment puntual o dos, perquè ja ho he vist diverses persones, que repleguen tot al mateix contenidor. No sé si ho sabreu, jo us ho comente perquè m'ho han dit. Tot al mateix contenedor? Sí, repleguen, ve un camió, perdó, tot al mateix camió. Ve un camió, descarrega el vidre, agarra l'altre contenidor, descarrega... És que ho he vist. No, el que passa que... Lo que passa... No, van bicompartimentats. N'hi ha camions... A la pista pareix que siga el mateix. No, van bicompartimentats. Normalment, vull dir, en la planta o el personal, l'empresa que té adjudicat aquest servici per part del consorci no crec que vulgui fer la faena al matalafer, de fer i de fer. Vull dir, una cosa que té separar, que se l'endú, que paga i després gastar-se diners separant. Vull dir, pot ser que vagi al mateix camió, però és un camió en dos compartiments. Un compartiment que és pel cristal i un compartiment que és pel plàstic. Perquè al final seria anar un poc en contra dels seus interessos, no? Perquè després li tocaria... I aquest material una vegada se l'endú ja és d'ell, perquè té la concessió de fer aquesta replega i entonces després li tocaria separar-ho, el qual suposaria que tindria que anar a una cinta en unes persones que ho separaren, s'incrementarien els costos. És un camió bicompartimentat. En relació a les beques de la conselleria d'ahir, que fou l'última vegada que ho comprovi, no havia tret cap beca. Quina és la mesura que es va prendre respecte de l'Ajuntament respecte a les beques que concedim que van van en funció de les beques que té això. Exacte, perquè tampoc ha existit la relació de becats a dia d'avui, tampoc. Contestes tu? El llistat provisional que està exposat ja. Ja està. Llistat provisional definitiu. De tota manera, estem esperant, perquè en principi no tenim cap confirmació oficial de que no vagin a eixir les beques de la conselleria. Per tant, en principi, si ja tindrem alguna notificació abans de liquidar en setembre, ja les podrem haver. El preu de l'adjudicació del servei de neteja ha comportat alguna baixa econòmica respecte a les hores, perquè ens han comentat que han baixat les hores de neteja d'escoles i això.
No, crec que no. No, José? Tu has controlat això? No, les col·letges no s'ha comprat, s'ha ajustat. De fet, el que s'ha ajustat és així, en este edifici. Però ara en el nou ple, ara no sé si ho haureu vist, però estan venint tots els dies també. O sigui, s'ha ajustat de 5 dies a 3, però ara estan venint 6. O sigui, ho hem ajustat en el nou ple. Els col·letges és el que s'ha intentat sempre mantenir. I s'ha mantès la mateixa. El que s'ha reduït, per exemple, en edificis públics. Per exemple, en Casa de Cultura, que entre setmana no va ningú només que la EFA, pues entonces van a tots els dies a netejar el teatre. No sé si no sé que s'han ajustat. I a l'Ajuntament, però ara s'ha ajustat a altra volta està venint tots els dies. Per una millora en l'oferta de l'empresa. Respecte també a l'adjudicació de la piscina municipal, ja s'ha fet efectiu. La piscina, sí. La piscina municipal d'adjudicació ja s'ha fet efectiu, va haver algun canvi de preus, No, l'empresa. L'empresa continua la mateixa. Respecte a l'Ajuntament, el mateix preu. No, el preu puja, no? Puja 1.000 i pico euros. En qualsevol cas, se l'adjudicar una primera empresa que havia fet una baixa, que pareixia, bueno, que anava a canviar tot el servici. O sigui, no se la queda l'empresa que se li adjudica inicialment. No, perquè jo pensé que ells pensaven que era una cosa i quan vingueren i veren el que suposava, pues renunciaren. Evidentment no així els números. O sea, I se queda la que estava. Claro, que era la segona. Les dos únicos que licitaren fueron ells dos, entonces al renunciar la primera, queda la segona. No tenía ni para pausar la bala, efectivamente. Jo penso que intentaren veure si se quedava en el servici i a veure si entretant podien aconseguir la financiació per poder-lo mantindre. Quan veren que efectivament s'ha adjudicat, perquè l'oferta era tan bona com que rebaixava els costos, ampliava servicis, però claro, quan efectivament tragueren els comptes perquè se notificava que havien sigut adjudicataris, pues es vingué el món damunt perquè no se ho esperaven. Entonces, quan feren els comptes, renunciaren perquè... I millor perquè al final no tenim ninguna baixa per comparar, però hauria sigut una baixa temerària, perquè al final el preu era pràcticament irreal. Jo pense que no hagueren pogut ni pagar al personal en el preu que havien posat. La difusió i publicitat que s'ha donat als menjadors socials i quins són els criteris i la valoració que s'ha fet des dels serveis socials, perquè en el llistat de la Diputació deia que era el criteri del propi Ajuntament. Neus? Sí, com ens presenta la proposta de l'ONCE en tan poc de temps, el que determinàvem des del departament és que tota aquella gent que havia entregat documentació que està apuntada al llistat d'alimentació, que donen lectures així durant tot l'any, posterior de baremació mirarem a veure la disponibilitat, n'hi havia molts que o no estaven en el període d'estiu o no volien o no els venia bé perquè la franja d'edat no cabia dins del que és el servici, i en base a aquestes baremacions és com anàvem triant la gent. O sigui que no s'ha donat ningú tipus de difusió perquè ja teníeu quantitat de... No, perquè teníem un nombre de classes limitades. Llavors ja en la primera criba... No, sol·licitàrem 35, ens han aprovat 25, però tot i així han mantès el número de 35 classes fins al 14 d'agost. Han recurtat dies perquè també tenim la previsió de que en període de festes la majoria deixarà de vindre. Llavors preferíem mantindre més número de classes i aportar en dies que segurament no s'anaven a complir. I com aquesta primera criba nosaltres ja la teníem feta en documentació, en baremació, en famílies, en menors, en edat, la veritat és que ens facilita molt a l'hora de poder en cosa de 2 dies tindre els menors localitzats, les famílies. No obstant, sí que demanarem als centres educatius el llistat de becats, tant total com parcial, per tal de veure que per almenys el 100% sí que estaven dins d'aquest llistat. Perdona, hi ha hagut alguna sol·licitud posterior per part d'alguna persona que considerara que... No, al contrari, baixes. Podien anar uns 3 xiquets que, bueno, que el tema de Ramadan han deixat el servici, uns altres per tema de custòdies que no estan a
al municipi un període, han hagut 4 baixes. Sí, que més o menys els casos de més necessitat se suposa que s'han cobert. Sí, que més o menys tenim controlats a nivell de serveis socials, estan assistint de fet. I per últim, preguntar-vos per les carrers peatonals, s'està rumorejant diversos tipus de possibilitats. M'hem comentat des del públic que volíem fer-vos una pregunta, però he decidit fer-la jo. Com es va fer el tancament, l'obertura, si se va donar pas als... Com se va fer? Perquè evitar rumors i veure... Sí, la intenció, i anem a anar provant a veure quin és el sistema que menys problemes causa, ¿vale? Perquè lo que se trata és de generar la mínima problemàtica possible. A priori i en principi han posat contenedors, volardos que no són fijos, van en clau en tots els carrers, excepció feta de l'accés a través del carrer del Molí, perquè ahí la intenció és fer un volardo mòbil en mando a distància, de manera que puja i baixa. En principi, la intenció seria deixar-ho tot tancat, excepció feta d'eixe carrer en horari comercial, per a que la gent pugui entrar a fer compres, i aparcar no, entrar a carregar la compra i eixir, i puguen vindre els proveedors efectivament a donar servici als comerços, i els veïns per el mateix, accedir als garatxos i eixir. I a partir de les 8 de la vesprà se tancaria tot, i com és un volardo mòbil el que quedarà en el carrer del Molí, a través d'aquest volardo mòbil els veïns tindran un mando que arribaran, el baixaran, i quan entren el volardo tornarà a pujar. La policia tindrà mandos, igual que el metge, per si n'hi ha alguna urgència i té que entrar i eixir corregent, i en definitiva de lo que es tracta és algo que en principi està senyalitzat i que hauria de ser així, i evitar fonamentalment, jo penso que tots els que estem així han vist algun all en alguna de les zones o de la cisterna o de la Casa de la Cultura o d'ací de l'avinguda, perquè algun xic que creua i passa un cotxe per acá baix, i a més és que paradòxicament la gent passa i per ser una persona peatonal no passa més espaiet, passa a la mateixa velocitat. Entonces, de moment anem a començar a Xina i anem a anar modulant-ho de manera que un poc intentant atendre tots els interessos dels comerciants que tinguin espai, temps obert per a que els clients puguen entrar a carregar. Ara, el client que arriba a parc, entra a comprar i se tira 10 minuts, segurament quan tisca o se l'han dut el cotxe a la grua o li han posat 400 euros de multa o una cosa d'això, però és una zona peatonal. Una cosa és entrar per una qüestió, per això, a carregar la compra per no tindre que anar en el pes, i una altra cosa és aparcar. A més, en tots els pobles, i tots ho sabem, els comerciants demanen zones peatonals. Així, curiosament, els comerciants pareix que no és massa bé que siguin peatonals les zones. Això va al pensament de cada un. Evidentment, per uns estarà molt bé, per altres estarà molt mal. En qualsevol cas, anem a intentar modular-ho perquè no n'hi hagi problemes de seguretat pels peatons, perquè aquesta zona està feta així perquè la gent pugui caminar i passejar en tota tranquil·litat, i també un poc a com passar-ho en la necessitat dels veïns de poder entrar als garatxos. Tindrà que haver, perquè siga peatonal no van haver taules que tallen el pas, n'hi haurà un pas al llarg de tota la zona i tot el món tindrà accés a sa casa i tot el món tindrà la possibilitat d'accedir a sa casa per entrar al garatge, per descarregar trastos, per fer una mudança, per lo que toqui. El que sí que anem a intentar estar molt pendents és en el tema del que aparca i se'n va i se deixa el cotxe tota la vesprà, perquè això no és una zona de pàrquing, és una zona peatonal. Entonces, fins ara no havíem anat tan lluny de posar impediments físics, però ara anem a provar, a veure si així aconseguim que el tràfic dins d'aquesta zona baixa exclusivament els veïns que van a sa casa i el que tinga que carregar una compra o fer una cosa així. Aquesta és la intenció. I com són tots els volardos mòbils, en un moment donat, si d'una manera o altra no funciona, anirem modulant-ho de manera que queda obert l'espai que millor convinga
als interessos de tots. En qualsevol cas, la seguretat dels peatons i de les persones deu d'estar per damunt de l'accés d'un vehícul a replegar una compra, en tot el dret que puga tindre uno que puga anar a replegar la compra i tot el benefici que puga tindre el comerciant en aquest cas d'això. No és una medida dràstica de tancar-ho tot tal qual, que seria, pues igual seria lo que tocaria, tancar-ho tot i que ahí només que entraren els veïns i que n'hi haguera un espai de càrrega i descàrrega. Per exemple, en unes hores, en moltes zones es fa així, o sigui, està tancat per complet i n'hi ha unes hores a les que es pot fer la càrrega i descàrrega, i el que tingui que fer una càrrega i descàrrega fora de veïns, me refereix en els comerços, té una hora de càrrega i descàrrega i un lloc habilitat per fer la càrrega i descàrrega. En aquest cas nosaltres anem a ser un poc més laxos i anem a deixar a priori un poquiniu més d'elasticitat perquè la gent s'organitzi. Si al final això comporta que continuen havent els mateixos problemes, doncs tindrem que anar a tancar-ho per complet. De qualsevol manera, igual com ara fa 2 o 3 setmanes estiguem explicant, repartint paperets a la gent, dient que s'ha de procedir, qualsevol actuació d'aquestes, el veïnat, per supost, igual que els comerciants sobretot, anirem informant-los de quina és la pretensió que anirem. En qualsevol cas també mantindrem, sí, en qualsevol cas la policia, a pesar de que ja ha anat deixant algun paperet, una vegada estiguen instal·lats, el que farem serà durant una setmana als cotxes que estiguen ahí posar-los el paperet. Està vostè aparcat en una zona peatonal, en lo successiu això comportarà una multa de 400 euros en el cas de que te posen la multa. 400 més 2 anys més si se l'endú la grua. Entonces, en principi anem a informar durant un temps prudencial, una setmana, setmana i mitja, i a partir d'ahí ja el que farem serà intentar aplicar alguna medida un poquiniu pel que no fas a cas, perquè sempre hi ha gent que això li té igual. Entonces, a partir d'ahí... Una observació sobre, és que no ho he vist, entonces no sé si s'ha fet o no. En el carrer de la Senyoria i el carrer de Jo indiqueu al principi... Una placa de carrer senecida, està previst. Exacte, perquè si no els cotxes se clavaran allí dins i després... Estan col·locant-les ara. Simplement era això. A veure, els volardos no s'han col·locat encara. Estan les xapetes per posar-los. Abans de ficar els volardos, evidentment, ficarem la senyalítica. Estan fent sobre 2 coses. Sí, però es queda avui tot fet a falta de col·locar-los. Fer-ho també en la parada de l'autobús, perquè hi ha vegades que està contínuament, o sigui, gent aparcar on està el taxi... La parada d'autobús és que l'autobús entra llis contínuament i després que n'hi ha... No ficarem més volardos perquè també està l'home que té el garatge ahí, però si no la línia de volardos que comença a la carretera verà seguit. Per l'enfar la curva, però com tenia este home... En la parada de l'autobús el tema del mando és que el volardo del mando no és un volardo normal, vull dir, és un volardo que té tecnologia, val més diners, no és un volardo... Vull dir, és un volardo que té un sensor perquè si no se queda parat dalt del volardo, el volardo no puja. Vull dir, perquè no n'hi hagi accidents, o sigui, per donar-li seguretat. Vull dir, uno baixa el volardo, passa, i quan passa, als 5 segons, si no té res damunt, el volardo puja. Entonces, perquè en principi dic, bueno, pues posem tots a Xina, però quan verem els preus, pues la veritat és que no te pots permetir posar-los tots a Xina. Pugen molts diners. Posar tots els cantons a Xina seria molts diners. Entonces, lo normal és deixar, en molts puestos ho tenen a Xina, és una porta d'entrada i eixida, i a partir d'ahí tot el món accedeix a través d'aquesta porta d'entrada i eixida, i en un futur, escolta, que en una porta no n'hi ha prou i n'hi ha que posar-ne 2, doncs ne posem 2. Vull dir, però per això un volardo mòbil per l'autobús, l'autobús que estigui al costat recte de la policia, el que tenim que intentar és que la policia isca més per ahí i bueno, pues d'alguna manera evidentment l'últim és sancionar, però si la gent aparca on vol, pues n'hi ha que sancionar, no n'hi ha una altra manera. Sí. Ara no, ara després. Ara quan acabem, te deixo aquí consideres oportú quan s'alça la sessió. És sobre algun punt de l'ordre del dia o sobre el tema volardos? Després, això després. I també sobre el concejal que s'ocupa de la zona peatonal. Això no és un tema de l'ordre del dia. Ara després parlem. Ara després ho parlem. ¿Vale? Perdona, José. Sí, José. Allí en el canal de la central hidroeléctrica han fet una neteja allí de pins
i han ficat unes valles metàl·liques que vamos, estèticament això ho ha fet Iberdrola com tant tots els permisos imagina que tindran els permisos per tallar les pins i per ficar aquestes valles també. Lo que no entenc jo és com se pot donar permisos per a fer això. És de l'àmbit del port. Este permís no es dona així, és d'àmbit. Serà perquè és un tema de seguretat. Perquè entranya un perill i l'estar sense valla, igual com el pont i... Ja, però jo crec que, a més, estèticament, si realment volen evitar un perill, doncs només fiqueu una valleta de madera, fiqueu algo com la que ja n'hi ha de ferro pintada de verd, però han ficat allí unes valles metàl·liques que això... Però qualsevol cosa parlem en ells. Qualsevol cosa, i nosaltres comentarem en la conselleria i tenen autorització. Però en qualsevol cas, no n'hi ha problema en dirigir-se a ells perquè la pinten de verd o que la arreglen un poquiniu. Vull dir, això no és problema. Lo dels pins sí que és lògic i suposa que serà perquè, com estan dins del mateix mur del canal, doncs... Entranyarà perill. Ho han fet perquè està rebentant el mur del canal. Sí. Això és el que varen dir l'empresa que estaven treballant. Sí. Però, des de luego, la valla, jo sé que allò ara té molta afluència de gent i allí n'hi ha uns veïns també, i al costat, uns xalets, i bueno, estan veient allà i no entenem com han consentit fer això. Sí, sempre és un tema de seguretat. En quant al tema de l'estètica, ho parlarem en ells, bueno, no en ells, en la conselleria, i que la conselleria se dirigisca d'ells, a veure si lo poden millorar perquè... Al net de Charos que quasi poden accedir hasta vehículos ahí conforme estan. Sí, claro. S'autoritzant lo de la valla per això. Jo m'estimo sacrificar un poc l'estètica en la qüestió de lliurar el perill de lo que pugui passar allí. No, però no hi ha problema, que si la poden pintar que la pinten, que això tampoc es costa tant. Complicar pintar-la, cobrir la nau o ficar una malla o ficar algo. Pintar-lo no perquè si no... Un enredador allí o algo, jo què sé. O això, bueno, fer alguna cosa. No passarà molt de temps que no es veig a la valla, perquè quan es comença a eixir l'altra volta el canyar... Sí, no, allò se torna a cobrir, clar. Això les canyes, pues, probablement l'any que ve ja no es veig a fer. ¿Vale? Sí, Juan. Sí. Antes preguntaba del problema de la balsa porque hay un camino que va desde Orquera hacia la Balsa Barreta, está colocando una agua potable. La cuestión es que lleva ya 2 o 3 semanas y un poco empantanado, y por eso preguntaba qué previsión había por lo menos de... Esto estará acabado. Está accesible y no está cortado ni está nada, No, pero estamos hablando de la estética y tal también. Lo que es a la altura de la... Si eso no va a permitir tener un hidrante en la Balsa Barreta, aunque esté 2 semanas que se vea una manguera, tampoco va a ser un... No, pero eso se quedará acabado todo para mediados de septiembre, estará todo acabado. Esa es la previsión. Se supone que esa es la previsión y que se cumplirá, pero hasta ahí... Esa cruce de caminos ya que sube hacia sí. Que hay unas sacas. Sí. Ahí es porque va una ventosa, por eso no está terminada tampoco. Las tuberías que veis es porque ahí es el punto más alto de donde iba una ventosa. Por eso no está. Todo lo demás está conectado y es una tirada todo. Ese punto es que ahí va la... Sí, claro, con el depósito, o sea, donde está el hidrante de Orquera. Ahí conecta. Y luego la previsión es poner también, o va un hidrante en la Balsa Barreta. Sí. Y una última cuestión que me acaban de informar ahora mismo. Ya de pequeño mismo un jabalí que había sido cazado, digamos, muy furtivamente, porque era un sitio donde no se dan autorizaciones, en el llano de Orquera, y ahora me han informado de que habían encontrado otro. Para poner en conocimiento de que se está produciendo este hecho, no sé... Quien quiera cazarlo puede pedir autorización y hay una forma de... Sin embargo, que sepáis que... Pero cazado quiere decir que lo han... ¿Con escopeta? ¿Lo han dejado allí? Han dejado allí los restos. La cabeza, el pelaje... Es difícil que sea un cazador... No, es que es un furtivo, supongo. Alguien que... Bueno, en cualquier caso lo que haremos... Espera, Gabriel. Juan, en cualquier caso lo que haremos, se lo comentaremos a tanto a Policía Local como a Policía Autonómica, que está haciendo patrullas por aquí, como a Guardia Civil, y ya está. Y els caçadors també, perquè ho sàpien. Sí. Espera que jo m'imagine que no serà ningú dels caçadors. Els caçadors que estan en el poble se cenyeixen a lo que toca. Té que ser algú que ve esporàdicament a fer furtivament a d'això. Però ho comentarem a Policia Local, Autonòmica i Guàrdia Civil i al Forestal també.
Igual se pensen que ho fan en horaris intempestius i estan fent-ho de matí. Vale? Molt bé, moltes gràcies. Alça la sessió.